Justícia climàtica. Propostes des de i per als drets humans. El 25 d'abril comença la 40a edició del curs anual de Drets Humans, un espai per l'estudi i la reflexió, aquest any centrat en els impactes de la degradació ambiental en els drets humans i en les iniciatives i mecanismes per fer-li front. Volem celebrar aquestes 4 dècades, reivindicant la importància de la formació en drets humans a l'hora d'abordar i superar els grans reptes i amenaces. 1982-1991. Els drets i llibertats fonamentals guien i enforteixen la construcció de la democràcia a l'estat espanyol. 1992-2001. La Conferència de Viena proclama la universalitat, la indivisibilitat i la interdependència de tots els drets humans, els civils i polítics, i els econòmics, socials i culturals. Tots els drets humans per a totes les persones. 2002-2011. Davant els efectes de la globalització, el dret a la ciutat agafa forma arran les reivindicacions dels moviments urbans i les administracions locals. Les ciutats esdevenen actors imprescindibles en la protecció i garantia dels drets humans. 2012-2021. La crisi financera posa en perill els drets socials. El dret a la protesta i l'organització ciutadana es despleguen com la millor arma i el millor escut per defensar-los. 2022. La crisi ambiental és també una crisi de drets humans. Es reconeix internacionalment el dret humà al medi ambient. Totes les persones tenen dret a viure en un medi ambient segur, net, saludable i sostenible. Continuem treballant per protegir i fer avançar els drets humans. Una història inacabada. Una història en permanent realització, evolució i progrés. Una història en la qual totes i tots tenim un paper a jugar.